Nascut sota el signe d'Aquari i, per tant, amb tendència a ser una persona comprensiva, pacient, perseverant, curosa en tot el que fa i un pèl ostentosa, veié la llum a la meitat de la dècada franquista dels 50s, entre vaga i vaga de tramvies, que li donaren un toc de rebel·lia sobtada que ningú, quan ningú s'ho espera. De nissaga de fabricants metal·lúrgics i tèxtils, fou educat al Liceu Francès i a l'Aula Escola Europea, que li inculcaren bones maneres, un horitzó de llibertats pels quals lluitar i uns quants idiomes per anar pel món. Després, a la Facultat d'Econòmiques i Empresarials de la Universitat de Barcelona, aprengué a minimitzar els costos amb la micro i a maximitzar el benestar dels ciutadans amb la macro. Però, això sí, pagant el corresponent peatge fiscal. En llicenciar-se, a part de col·legiar-se, treballà en un parell d'empreses, on feia visites perquè sabia quedar d'allò més bé, fins que entrà en la política. Primer, com a regidor de l'Ajuntament de Barcelona i diputat de la Diputació, i després, com a diputat del Parlament de Catalunya. Encara dins del segle XX, fou cridat a la categoria d'honorable per dirigir conselleries diverses, on exhibí la seva capacitat com a economista de mèrit, tant que, ja entrats en aquest segle XXI, els catalans el catapultàrem a cap de l'oposició des d'on començar a fer la casa gran. I, més endavant, amb la fama de guapo que li donava el programa televisiu Polònia, aconseguí ser el molt honorable president de la Generalitat de Catalunya. Amb l'aura de president, anar a Madrid a demanar la xocolata del lloro financera per Catalunya a un senyor que era registrador de la propietat. I atès que a tot el que demanà el senyor registrador li digué que no, i que no, i que no, ell tancà els ulls i pacientment comptà fins a 100%. I quan els obrí, caigué en el remolí dels ulls blavíssims de la nostra estimada i molt enyorada economista, la Muriel Casals, que ipso facto el convertí en independentista. La resta, d'ençà aleshores, ja és prou coneguda. És per tot això i més, que ja està escrit a les cròniques del País, que em plau donar la benvinguda a la penya de col·legiats de mèrit, a l'economista col·legiat número 2588, Artur Mas i Gavarró.